Hola, sóc l'Aina. Com ja veieu, això és una botiga, taller, una mica tot, perquè doncs, com que jo estic moltes hores aquí i és el que vull omplir-les, és el que més m'agrada, pintar i pensar molt en l'obra, la tinc mig exposada i treballo tot el que és el collage, i el que és paper, doncs ho faig tot aquí. Tot el que és fang ho faig en altres llocs. I com ja veieu, l'obra és molt matèrica, m'agrada molt el volum, les textures, i estic investigant molt amb totes les coses, reciclar, vaja, el que és reciclar ara. El collage doncs és això, és una mica que agafo de tot, no? Papers, gent que em deixa aquí papers, proves que no els hi surten bé, coses que la meva filla a vegades em feia al taller d'art i li pregunto, i això com ho has fet? I jo vaig investigant sobre tot, vaig agafant de tothom. I com que m'agrada molt el volum, doncs ho traspasso en paper, amb oli, amb fang. És un motiu perquè és important viure. Sense això, almenys jo no sóc feliç.